Ones electromagnètiques, què són i com es generen. En 1820, Hans Christian Ørsted va comprovar com una brúixola inicialment orientada al nord canviava la seva orientació quan un corrent elèctric circulava a prop seu. Concretament, s'orientava sempre perpendicularment al corrent elèctric. Com era això possible? Com ja sabem, un imant genera unes línies de camp magnètic que van del pol nord al pol sud. Doncs el que va demostrar Ørsted és que tot corrent elèctric genera un camp magnètic al seu voltant perpendicular a la direcció del corrent. En el cas de la il·lustració, el corrent es desplaça cap amunt, per la qual cosa les línies de camp magnètic giren en sentit antihorari. Seria com tenir un imant en la posició que es mostra. En canvi, si canviem el sentit del corrent, les línies del camp magnètic es mouen en sentit contrari, és a dir, com si invertíssim la posició de l'imant. Aquest tipus de camp l'anomenem camp magnètic induït per un corrent elèctric. Per recordar cap a on van les línies de camp magnètic s'acostuma a utilitzar la regla de la mà dreta. Si tanquem els dits com si agaféssim el cable i amb el dit polze apuntem en la direcció del corrent, les línies de camp magnètic aniran en la direcció que apunten la resta dels dits. Per tant, un corrent elèctric genera un camp magnètic al seu voltant. Però també coneixem que un corrent elèctric no és res més que un conjunt de càrregues elèctriques en moviment. I tota càrrega elèctrica genera també un camp elèctric al seu voltant. En aquest cas, les línies de camp surten de forma radial, no circular, de la càrrega. D'aquesta imatge veiem il·lustrats els dos camps que es generen en un cable conductor. A dalt, el camp elèctric i a baix el magnètic. La suma d'ells és el que anomenem camp electromagnètic. Els camps elèctrics s'absorbeixen ràpidament per qualsevol material aïllant com la fusta o el totxo. Els camps magnètics, en canvi, penetren amb facilitat la majoria de materials i són més complicats d'aïllar. Un paràmetre important dels camps electromagnètics és la intensitat de camp que es rep en un punt en concret. Situem-nos com a exemple en el punt on marca la fletxa vermella, a una certa distància del centre de la radiació. Donat que els camps es propaguen a partir de cercles que es van fent més i més grans, la concentració d'energia disminueix molt ràpidament a mesura que augmenta la distància des del centre. Observem les unitats de la intensitat de camp, que es mesura en watts partit per metre quadrat. Doncs bé, watts és una mesura de potència. Per tant, aquesta unitat el que ens està dient és que en un punt concret, la potència que rebem es redueix en una proporció del quadrat de la distància des del centre d'emissió. El quadrat de la distància, és a dir, si estem a 2 metres, 2 metres al quadrat és 4 vegades. La intensitat de camp en el punt seria 4 vegades menor que en el centre d'emissió. Si estem a 10 metres, la intensitat de camp seria 100 vegades menor. Si estem a 100 metres, la intensitat de camp 100 metres al quadrat vindria a ser 10.000 vegades menor que en el punt de radiació. En la nostra vida quotidiana, però, la majoria de cables condueixen corrent altern. Com sabem, els corrents alterns no són res més que càrregues movent-se en una mena de vaivé, un vaivé provocat per una oscil·lació de voltatge. En altres paraules, un vaivé que dibuixa una ona elèctrica. Aquest moviment ondulatori dins del conductor genera un camp elèctric, aquí il·lustrat en vermell, i un camp magnètic il·lustrat en blau, oscil·lants. Recordem que el camp magnètic, segons va demostrar Ørsted, es genera de forma perpendicular a l'elèctric. Aquesta combinació d'ones elèctriques i magnètiques és el que s'anomena com a ona electromagnètica. Les ones electromagnètiques són fonamentals en els sistemes de comunicació a distància o telecomunicació. Aquests sistemes es basen en antenes emissores i antenes receptores. Doncs bé, una antena emissora, en la seva màxima simplificació, no és res més que un cable en el que es fa oscil·lar les càrregues elèctriques amb un conjunt de freqüències diverses. Aquestes oscil·lacions generaran una ona electromagnètica que es propagarà pel medi a la velocitat de la llum. En les antenes receptores, l'impacte de les ones electromagnètiques fa que les càrregues de l'interior del conductor oscil·lin, creant així un corrent elèctric altern de les mateixes freqüències que l'ona electromagnètica. Aquest corrent altern es descodifica mitjançant els circuits corresponents, desxifrant així el missatge que transmetia l'ona.
Resumint, finalment, un sistema de telecomunicació es caracteritza per una emissió i una recepció. En la emissió, es genera un corrent elèctric altern dins un conductor i aquest es transmet al medi en forma d'ona electromagnètica. L'ona es propaga pel medi fins a arribar a una antena receptora i els camps electromagnètics d'aquesta ona fan oscil·lar les càrregues de la receptora, generant un corrent elèctric idèntic a l'original, al que teníem en la emissió, però en aquest cop en la fase de recepció.